de darle a Gandia algo diferente, algo que creo que se merece, porque para mí Gandia es la ciudad perfecta. Hem fet la part més important, que era recuperar el Mercat del Prado, i això és una oferta que s'incorpora a la grandíssima restauració, a la grandíssima gastronomia, al grandíssim comerç que té Gandia. I me sent molt orgullós d'això.